Avui parlarem de la formació professional versus la universitat. Quin camí et portarà abans a la llibertat financera? Anem al vídeo! Cada dia que avança la tecnologia, hi ha menys mans fent les feines que mouen el món real. Menys gent vol ser mecànic, lampista, camioner o fuster. I això té una conseqüència directa. Els preus d'aquests serveis pugen perquè falten professionals. A menys professionals, més valor. I aquí és on entra la formació professional. Una oportunitat d'or per qui vulgui estabilitat, ingressos creixents i fins i tot llibertat financera. Avui et mostraré per què aquest camí pot ser molt més potent del que t'han explicat. Formació professional, la via ràpida cap a la llibertat financera? Si tens entre 16 i 25 anys, aquest vídeo pot canviar la teva vida financera. T'ho explico ara mateix. Avui ho parlarem clar i català. Universitat o formació professional? No és una guerra, sinó dues rutes diferents. I si el teu objectiu és la llibertat financera, potser no t'han explicat tot el que necessites saber. Vull deixar clar, des del principi, que no es tracta de desprestigiar la universitat. Al contrari, hi ha professions com la medicina, el dret o l'enginyeria que requereixen formació acadèmica superior i una vocació molt clara. Si tens aquest somni, endavant, segueix-lo. Però també hem de ser sincers. Aquest no és l'únic camí possible per tenir èxit ni per assolir independència econòmica. Jo, personalment, vaig arribar a aquesta conclusió de manera orgànica. No sentia cap interès real per una carrera universitària, però sí tenia un desig fort d'independitzar-me econòmicament el més aviat possible. Vaig veure en la formació professional una via pràctica i directa per començar a construir el meu futur. I avui t'explico per què crec que és una gran opció. Imagina't, la Marta que vol ser advocada, 2 anys de batxillerat, 4 de carrera, un de màster, un de pràctica, 8 anys sense ingressos i potser endeutada. Ara en Pere, 2 anys d'FP i ja comença a treballar. Pot guanyar 1.100 euros, després 1.500 euros. Amb responsabilitat pot estalviar fins a 40.000 euros abans que la Marta hagi cobrat el seu primer sou. Anem a exposar-ho millor des del principi. Tots dos acaben l'institut als 16 anys. La Marta té clar que vol ser advocada. En canvi, en Pere prefereix començar a guanyar diners, com més aviat millor. La Marta fa 2 anys de batxillerat, supera la selectivitat, entra a la universitat, estudia 4 anys de carrera, un mínim d'1 any de màster i després fa pràctiques en un despatx. Amb sort, comença a cobrar un sou als 24 anys. Durant aquest temps, s'ha descapitalitzat, potser fins i tot endeutat. Mentrestant, en Pere cursa 2 anys de grau mig. Posem per cas electricitat, mecànica o instal·lació d'aires condicionats. I als 18 ja està treballant. Pot triar fer el grau superior mentre cobra un sou. Amb 20 anys, en Pere ja té ingressos regulars. Pot començar a estalviar i fins i tot a invertir. Als 24, quan la Marta comença a treballar, ell pot tenir un capital estalviat de gairebé 40.000 euros, sempre que sigui responsable i intel·ligent amb els seus diners. Això li dona avantatges molt potents per muntar el seu propi negoci, invertir en béns o simplement viure amb tranquil·litat sabent que té un coixí econòmic. Ara bé, aquest camí no és més fàcil ni menys digne. Requereix disciplina, responsabilitat i visió a llarg termini. Però és absolutament vàlid i el més important, és una ruta real cap a la llibertat financera. La formació professional no és un plan B. És una via directa, pràctica i real cap a l'èxit. No tots necessitem una carrera per prosperar, i això no treu valor a la universitat. Es tracta d'escollir bé, segons els teus objectius i el teu perfil. Jo vaig triar el camí ràpid, com a camioner. Vaig aconseguir capitalitzar-me ràpid, però també vaig perdre-ho tot.
per no saber protegir el que tenia adequadament, ni saber invertir-ho bé. Vaig perdre la casa, els estalvis, i vaig haver de tornar a començar. I per això parlo avui, perquè tu no facis els mateixos errors. No es tracta només de guanyar diners, sinó de saber què fer amb ells. El missatge que vull deixar-te avui és clar. No deixis que la pressió social et faci pensar que només hi ha un camí cap a l'èxit. La universitat no és millor ni pitjor que la formació professional. Són camins totalment diferents i el millor per a tu serà aquell que s'adapti a les teves capacitats, objectius i desitjos. L'important és començar a caminar, a prendre decisions informades i no tenir por de pensar diferent. Si vols llibertat financera, la formació professional pot ser el primer pas cap a un futur més sòlid i lliure. Si t'ha agradat aquest vídeo, deixa'm un like, subscriu-te i activa la campaneta. I sobretot, deixa'm un comentari. Quin camí vas triar tu o estàs pensant triar? Ens veiem en el pròxim vídeo. I recorda, diners amb seny per ser lliure!